Ahir la Plataforma per la Dignificació de la Vila Romana de Calella va convocar un acte a Can Salom, on va explicar als assistents les al·legacions fetes al Col·legi Oficial d'Arquitectes de Catalunya. En acabar l'acte, els ponents es van dirigir a la plaça Dolors Pujol i Vila, als peus del jaciment, on van oferir una roda de premsa. Allà, Joan Joé va obrir el torn de preguntes, assegurant que el projecte reformat i aprovat pel COAC era el mateix que s'havia presentat en primer moment i no es respectava la integritat del jaciment. De fet, vam entrar en xoc quan vam veure que el projecte definitiu aprovat i visat ja pel Col·legi d'Arquitectes era el projecte provisional que deien que seria reformat, que hi haurien uns mini pilars i no sé què i no sé quantos, i de cop veiem que tot això era fum, era fake, i que el projecte aprovat, que per tant poden executar tal qual, era el projecte, doncs el mateix projecte que havien presentat com a provisional i que farien tantes reformes per, vista l'amplitud del jaciment, doncs respectar-lo, no? D'altra banda, Joé va afirmar que des de la plataforma consideren aquest projecte una destrucció tant física com simbòlica del jaciment. Veiem això com, utilitzant una expressió que jo m'he inventat allà, com un patrimonicidi. És a dir, hi ha aquí tant una destrucció simbòlica i, a més, la destrucció física del jaciment. A més de Joé, també va intervenir l'expert Òscar Fruitós, qui va explicar que havien sol·licitat mesures cautelars per tal de frenar les obres. I hem demanat que se prenguin mesures cautelars que incloguin, si és adient, la congelació de les obres fins que es compleixin tots els requeriments legals. Tot i les actuals diferències que hi ha entre la plataforma i l'Ajuntament, Fruitós va assegurar que el desenvolupament d'un pla conservacionista és viable i podria salvar la totalitat del jaciment. No hi ha cap mesura especial, no hi ha cap construcció, i crec que hi ha alguns enginyers aquí presents, no? També te coneixen que perfectament es pot fer bigues de major volada i major canto, concentrar recolzaments de major capacitat de càrrega i se podria salvaguardar en el 100% el jaciment. Finalment, Josep Maria Joé va explicar quina era la posició dels comuns i la CUP en aquest cas i va fer crítica a les decisions preses des del govern. Bé, nosaltres col·laborem com a CUP i Comuns en les al·legacions, i hem estat treballant conjuntament i per tant formem part, diríem, de tot l'àmbit de la plataforma obert a poder trobar una alternativa i trobar una solució al que està passant. I sí que creiem que l'Ajuntament el govern municipal està fent d'excessió de les seves responsabilitats respecte al BECIL, que es va aprovar per unanimitat. Això implicaria tenir molt clar quina estructura o quina museïtzació hi ha d'haver. Així doncs, la plataforma va exposar les seves intencions i raons després de presentar les seves al·legacions al Consell Oficial d'Arquitectes de Catalunya.